Doncs anem per la tercera divisió, on ha tornat a fallar el Terrassa per cinquè desplaçament consecutiu. Va tornar a encaixar tres gols, en aquest cas, contra una Gramenet que els necessitava. Els de Miquel Olmo han sortit fins i tot de la zona de play. Molt en joc ahir a Can Peixauet. La Gramenet necessitava guanyar per fugir de la zona de descens i el Terrassa, després de quatre derrotes a fora i d'una falsa destitució del seu tècnic Miquel Olmo, per continuar a la zona de privilegi. I els vallesans van donar el primer cop de puny a la taula. Carlitos Martínez inaugurava el marcador al minut 7, transformant una assistència de David López en el seu 15è gol a la Lliga. Els de Toni Romero, però, també van interpretar amb un gol la transcendència del partit per a ells. En el minut 18, Joan Reventós marcava el gol de l'empat. 10 minuts després, però, de nou intervenia Carlitos. Arrencant en posició correcta, el Pichichi de tercera posava els d'Olmo per davant en el marcador i els permetien el descans amb un resultat favorable. En la represa, la Gramenet va recuperar la iniciativa, però va ser una sortida esbojarrada de Diego Gómez la que va posar la llavor de la remuntada. El capità local, Toni Pérez, marcava el 2-2 en el minut 64. I en el 72, el gol de la victòria local. Centrada de David Fontanils i cop de cap bombat de Toni Pérez. Necessitem aquesta victòria després de tres partits en dues derrotes i un empat. Ja ves per la moral dels nanos, per la feina que fem tota la setmana i perquè així, després de la derrota del Vic i Balaguer, i Europa ens torna a ficar una mica més en zona d'intentar arribar al nostre objectiu, que és la salvació. Miquel Olmo, mentrestant, no es veu fora del club agarenc, tot i caure de la zona de play-off. No, jo no vull pensar en aquestes coses. Jo vull pensar en la feina, en tot el que em queda per fer, que és molt, i continuar obtenint una resposta positiva dels meus jugadors. I això la tinc amb el treball diari. A la Grama, la setena victòria a casa li permet mantenir la fermesa en la lluita amb Vic, Vilanova i Olot per eludir el descens. L'Europa va aguantar una hora just al camp de l'Espanyol B. Els graciencs van tenir ocasions per avançar-se en la primera meitat, com aquesta de Valderas, registrada 3 minuts abans que el davanter Sabrià Caral es lesionés als abductors. Però en el minut 61, un espanyol que no havia estat especialment fluid en atac va aconseguir l'1-0 en una centrada de l'ex del Nàstic, Julio Rico, rematada per Bacarí. I en el 88, una errada defensiva que va sorprendre fins i tot el càmera va suposar el 2-0, obra de Thiaví. Pochettino també tenia clar que era el gol de la sentència. Intentaremos estar entre los cuatro primeros puestos. Está muy difícil, porque hay seis equipos que prácticamente vienen luchando con el mismo objetivo, pero bueno, vamos a intentarlo y a ver si lo podemos lograr. Aquest gol de cap de Xavi Gabernet avançava el Balaguer en el seu desplaçament a la Pobla de Mafumet. Els de la Noguera feien un pas importantíssim cap a la permanència, però els de Quico Ramírez volien retenir la seva plaça de privilegi i ho van fer gairebé d'una revolada. En 100 minuts de la segona meitat van arribar els 3 gols de la Pobla, del 65 al 72. Aaron Fernández, Ñoño i José Ángel Bueno van donar la victòria als tarragonins. Per a Ñoño era el quart gol de la temporada. Aaron i Bueno es van estrenar. Eso es el hambre de querer hacer algo, de querer conseguir algo. Yo creo que eso es el hambre de meter un gol, de meter el dos, de meter el tres y ya por el cuarto. Eso es muy positivo. El Manlleu va tornar a la zona de play-off i ho va fer de forma convincent superant el Gavà. Ara el repte per als de Francesc Argol és no fallar i mantenir-s'hi, a diferència del que ha passat en altres ocasions. A la mitja part del partit de dissabte, els osonencs guanyaven per 2-0 amb els gols d'Albert Criado i Dani Planagumà. El Garrotxí, que igual amb Carlitos a la taula de golejadors, va fer el 16è de la temporada en el minut 65. El Rubí ha presentat candidatura a la zona de privilegi amb una ratxa de 7 partits sense perdre, en què ha sumat 17 dels 21 punts en joc. L'estat de forma dels vallesans es va expressar de forma abassegadora al municipal de Vic amb un clar protagonista, Rubén Epitier. El Manresà va inaugurar el marcador en el primer minut i després que Dani Ortega firmés el 0-2 va acabar firmant un hat-trick en dues dianes més, en els minuts 33 i 36. Conseqüència, un 0-4 inapel·lable a la mitja part. Mike Molís va escurçar les diferències marcant l'1-4 en el minut 76, però en el temps afegit, Raúl Hernández va certificar la maneta. Els biguetans, que havien deixat la porteria 0 en 6 dels seus 14 partits a casa, van acabar rebent la golejada més àmplia de la temporada. Una victòria del Cornellà l'hauria deixat en la mateixa situació que el Rubí, però els de Jordi Roger només van poder obtenir un empat a un contra la Muntanyesa. Alberto Padilla va avançar els barcelonins en el minut 40 i Didac Rodríguez, en el 79, va aconseguir l'empat 3 minuts abans de l'expulsió de Miguel Reverter per doble amonestació.
L'Olot estrenava entrenador en la persona del seu director esportiu, Àlex Terma, després de la destitució de Nito Santos dimarts passat. Terma va fer bona la històrica dita i va dirigir la primera victòria dels garrotxins des del 4 de desembre. Dani Alonso, la primera meitat, i Àlex Granell, a la segona, van tallar en sec la revifada del Vilanova.